Bueno, pues buenas tardes a, a todos y a todas. Bienvenidos a la Universidad Llame I. Para eh, los que no sois de, de nuestra universidad y los que sois de nuestra universidad, pues también bienvenidos. Eh, soy la vicerrectora de Estudiantes, Empleo e Innovación Educativa. Soy Pilar García Agustín y bueno, pues eh, desde el vicerrectorado, junto con... Eh, con Jordi Tornede eh, nos encargamos un poco de todas estas actividades eh, relacionadas pues, con, la, con la juventud y con, y con nuestros estudiantes. Eh, me acompañan en la mesa eh, eh, a mi izquierda Jesús Martí, que es el secretario general del Instituto Valenciano de la Juventud, y a mi derecha el señor Yamé Funes Artiaga, que es eh, el conferenciante eh, que luego nos eh, dará una conferencia y que, y que luego presentaré. Voy a ceder la palabra a Jesús eh, eh, para que nos comente un poco pues, esa relación que hemos empezado, eh, que hemos empezado a, o que hemos retomado, en, que, que en un principio se tenía y que ahora pues, hemos vuelto a retomar. Gracias. Hola, buenas tardes. Eh, encantado de estar en castellón vosotros, con la UJI. Eh, la veritat és que eh, des de l'Institut València de la Joventut estem plantejant-nos eh, reflexionar conjuntament amb el territori al voltant de temes que considerem que pot ser útil per avançar un poc en la nostra consideració del que devia fer-se en polítiques de joventut i estem encantats de que la universitat ens hagi acollit. Gràcies. I esperem poder continuar aquest recorregut. Hem fet una xerrada en en, en Elx, hem anat a Alacant, hem vingut ací a Castelló per a intentar reflexionar al voltant d'un marc normatiu nou que ens ajudarà a funcionar els pròxims anys al voltant de temes com la infància, l'adolescència, la joventut i què deveríem estar fent. La, no tenim clar eh, quin deuria ser aquest marc i per això estem com, eh, obrint els nostres eh, espais per a poder escoltar a tots els col·lectius possibles. Però el que sí que tenim clar és que, i per això ha sigut la invitació a Jaume, que és des, del, des de l'espai de l'oci educatiu on s'està configurant la formació de les personalitats dels nostres valencians i valencianes joves. Entenem que és allí on hem d'incidir eh, i buscar la manera de crear un sistema de... que complementi l'escolarització obligatòria d'alguna manera. I volem acabar de configurar aquest sistema amb l'ajuda dels vostres comentaris i de les aportacions dels experts. Moltes gràcies per haver vingut i que siga fructífer la, la vesprada. Moltes gràcies, Jesús. Bueno, eh, voy a, a presentar a, a Jaume Funes Artiaga, que es psicólogo, educador y periodista. Entre 2004 y 2007 fue adjunto del Síndico de Agravios para la Defensa de los Derechos de los Niños, así como secretario de Familias de la Unidad de Cataluña. Es colaborador habitual de cuadernos de pedagogía del diario Ara y otros medios con artículos de opinión sobre el mundo de la educación, la infancia y, su juven, y la juventud. Entre sus obras publicadas destacan libros como El lugar de la infancia, Educar en la adolescencia, Nueve ideas claves, Alex no entiende el mundo o o, Kalf, o de Ures, Mares y pares que ayuden a aprender, entre otros. Eh, supongo que tendrá una larga lista de la que no podemos citar aquí. Bueno, yo creo que eh, podemos eh, escuchar eh, a, a Jaume, eh, coger ideas eh, de, sobre este, este tema que creo que, bueno, pues que puede abrir un, un debate ¿eh? y puede ayudarnos a, a bueno pues a a tener pues eh, otros puntos de vista, a bueno pues a, a formarnos eh, en, en, este, en este en estos aspectos. Eh, y yo creo que bueno eh, podemos escuchar la conferencia y luego abriremos un debate y haremos eh, preguntas y alguien del público pues también quiere hacer una, y lo hacemos un poco más, más informal. Eh, con tu permiso nos vamos a bajar eh, Jesús y yo a, a... Bueno, encantat un plaer de compartir aquesta estona amb vosaltres la distància dels aparatos probablement estaria millor eh, parlant aquí baix amb tots vosaltres eh, espero que amb els idiomes no hi hagi dificultats al final trobareu textos en català, castellà valencià, no sé què una barreja de tot d'idiomes en qualsevol cas és que ens entenguem i no apagueu molt que començaran a dormir no Eh... eh... Dir, en qualsevol cas, com ho bé us han dit, eh, tinc una gran virtut, que és que tinc edat, que no és, òbviament, una virtut, sinó un defecte, i, per tant, he predicat molt, he escrit molt, he pensat molt, eh, intento mantenir la curiositat i les ganes de saber. Eh, això és el que dóna haver dedicat ben bé 40 anys de la meva vida o llargs a l'adolescència, que t'obliga, inevitablement, a repetir contínuament la curiositat i l'interès el descobrir. Que si jo continués parlant, com escrivien els llibres sobre la psicologia de la preadolescència de l'any 81, em sembla que és del segle passat, doncs, òbviament, no tindria res a veure aquella història amb l'adolescència de l'Instagram o qualsevol altre rotllo del món actual. Per tant, he intentat anar actualitzant les meves reflexions a la mesura que comparteixo pràctiques reals d'estar o no amb els infants o amb els adolescents, però tot i així sou vosaltres els que esteu ja ben bé cada dia amb ells. L'edat també dona un avantatge, que és que pots acabar dient el que doni la gana. Total, ja no hauràs de fer carrera i per tant pots provocar el que calgui no us preocupeu gaire per això de seguida que arribi tingui un wifi raonable, penjaré les transparències a les o algun d'aquests i per tant no oblideu se si és que algú necessita efectes més acadèmics al tenir l'estructura del que he anat dient com bé sabeu el títol eh, ve a ser eh, algunes idees per ocupar-se sensatament de la, de la infància i de l'adolescència en que s'introdueix la idea de si ens hem d'ocupar o no i com, i el de sensatament té a veure amb que normalment hi ha molta política insensata. Aquí a València teniu unes quantes dècades del que ha significat això eh, i, per tant, a vegades un diu pobres xavals es mereixen veritablement, eh, els pobres alumnes actuals de secundària es mereixen patir la llei verd Pues probablement no, dir, perquè és la insensatesa convertida en norma, perquè no té res a veure amb com s'ensenya, com s'aprèn en el món actual. Per tant, òbviament és la meva perspectiva del que vol dir sensatesa o insensatesa, eh, bueno, com que alguna cana tinc, eh, deixeu que tingui pre presumeix d'una certa sensatesa. Eh, eh, això ho he posat també posant èmfasis en un aspecte que els que estan pensant en la norma, la llei, la tal, ponen èmfasis. Especialment des de l'espai local, és difícil, malgrat que estiguem en una societat globalitzada, absolutament interdependent i globalitzada, en el que perquè un nano espantina d'una manera o d'una altra probablement no té res a veure amb les influències immediates i vés a saber si ve de Múnich o de Quito o la seva manera de conformar-se, malgrat això és molt difícil parlar d'infantesa sense el barri, sense el territori, sense el lloc en el qual estan aquests dies que em toca batallar una mica, discrepar una mica d'algunes de les experiències d'innovació educativa que s'estan produint a Catalunya i que s'han venut una mica amb un gran màrqueting sobre la nova escola del segle XXI, eh, una de les coses en les que he acabat insistint en l'article que enviava la columna de Criatures d'aquesta setmana que ve era no pot existir una escola que no estigui associada a un pla d'infància d'un territori i en el que es faci real el fet que s'educa no en la frase aquesta que tothom repeteix i acaba ja ser una mica estúpida allò de per educar un nen cal una tribu, no? que és una cosa que es repeteix tothom però que al final ja no se sap el que vol dir, simplement tenir en compte que la infantesa necessita espais, territoris, contextos, persones diverses que influeixen en la seva educació. Per tant, és la reivindicació, no exactament de l'administració local, tot i que és l'administració local, però és la reivindicació de com ocupar-se de la infància des d'un territori concret que dona seguretat i que permet a l'infant sentir-se atès en tant que persona global i no en tant que estudiant, o en tant que alumne, o en tant que fill, o en tant que persona que l'alia. Les reflexions que he provocat tenen tres parts, amb apèndics i enllaços, algunes les passaré molt ràpidament perquè no en tenir temps, més allà de 50 minuts d'aquestes hores, ni que tingueu que seminar-vos seria massa raonable que estigués a parlar, però en fi, miraré d'escurçar de, de, i quan sigui paro i ja està. Però té tres grans apartats. El primer d'ells té a veure amb aquesta història de la crisi que últimament ho molta tot com bé recordava i algun de vosaltres en vau sentir quan ens vam trobar a València fa ben bé un mes i algo. cosa, quan parlem de l'adolescència i la infància actual, per no repetir-ho contínuament, recordeu que estem parlant 018, 018 perquè, òbviament, tot pare d'adolescent sap molt bé que la gran pregunta que es fa és i això de l'adolescència quan s'acaba? No, hi ha moltes coses més enllà dels 18 anys, però ara, bàsicament, jo m'estic referint al món, a l'univers o als universos del 018. Doncs, eh, estem parlant de la generació recessió, estem parlant d'un conjunt de nois i si noies, eh, d'adolescents, que pràcticament tota la seva infantesa i adolescència l'han viscut en un context en què s'ha produït una gran deprivació econòmica en quant als recursos familiars, s'ha produït un afegit de complexitat educativa per les dedicacions, les preocupacions, les angoixes i els malestars dels seus adults i, a més a més, s'ha trastocat eh, totalment eh, el, el com construir una vida pensant en el futur, és a dir, en quines claus es pot pensar en el futur en una societat que té com a gran característica la desigualtat. En el que el dilema és com li expliques a un xamal, mira, a tu t'ha tocat ser pobre, ja està, i t'aguantes, d'acord? i en el que ja no val l'explicació que mi em donaven eh, quan jo estudiava el catecisme que és eh, aquí hem vingut a patir però ja anirem al cell i ens ho passarem bé ni val l'explicació de la meva joventut hippie que quan volia fer la revolució i ja quan giri la truita ja canviarem sinó que ara estem en un univers aparentment sense sentit en el que sembla que si et toca baix et toca baix i tu t'aguantes. No? Doncs, eh, estem parlant d'aquestes infàncies i, i adolescències en aquest context. Eh, perquè no sigui això, eh, m'agradaria advertir, en primer lloc, que sempre que hi ha crisi econòmica, política, social, sempre pringa la infància o l'adolescència. Eh, primer que desapareixerà en un pressupost municipal, segur que és el programa d'educació musical perquè els infants eh, tinguin sensibilitat artística, segur eh, abans taparan un forat, s'haurà de tapar un batxe eh, i l'altre serà secundari. Eh, probablement era més pràctic posar un cartell que digui ojo, batxe, els diners estan dedicats a la infància. Ara, el que passa que com no votarien eh, no sé en què acabaria aquesta història. Eh, recordeu simplement, i que tampoc se'n fa de ningú, eh, l'última modificació legal abans d'aquestes eleccions que ara tornarem a repetir, va ser fer pringar els adolescents a la llei de la interrupció de l'embaràs. Les adolescents no poden decidir soles sobre la seva maternitat. Per què es va fer això? Doncs per contentar unes i de senyors conservadors que demanen control sobre l'adolescència, que no els preocupa com s'ajuda a ser mare o com s'ajuda a, a, a l'acompanyament d'un adolescent que decideix que no té sentit ser mare doncs eh, és una excusa per moltes coses. És una excusa per moltes coses. La preocupació per la infància, òbviament, cau sempre. Eh, a l'últim és clau cada vegada que hi ha crisi. La segona idea, eh, observareu molt, això la gent que està a l'escola ho sap molt bé, eh, vivint en temps de complexitat educativa, eh, i moltes vegades els pares i mares venen a dir i com m'educo jo? I com m'ho preocupo jo? És molt fàcil que els estudis, els que estan a la universitat, observar les coses que diem a vegades a la universitat. Jo una part de la meva vida l'he dedicat a moltes dècades de formació a, les, a diverses facultats. Però és molt fàcil que diem aquells estudis simplistes, és dir, ha augmentat no sé quin percentatge el nombre de problemes de salut mental en la població des que tenia la pobresa. I com ho sabem? és que hi ha hagut algun laboratori farmacèutic que ha inventat algun enfarma que necessita crear una malaltia per vendre'l ara necessitem ma... trastorns derivats de la pobresa pastilla eh, que serveix no serà que és que la gent viu unes enormes contradiccions vitals i l'únic lloc en el que algú escolta és la xarxa de salut mental probablement si en lloc de gestionar una mica el menjador o el professional tingués temps per escoltar com li agradaria donar de menjar a aquella mare al seu fill, probablement allò que han catalogat dintre del trastorn ciclotímic o depressiu o no sé què, probablement el col·locaria en un altre lloc. Quan un adolescent li roba un iPhone a la tia Pija que té al seu costat, on el cataloguem, en trastorn dissocial de la personalitat, trastorn negativista desafiant, o adolescent sol que no troba explicació per no tenir connexió amb els seus companys eh, perquè no té smartphone corresponent. On està? Perquè eh, si els adults tenim eh, malestar, els adolescents o els infants també viuen un gran malestar. Perquè no podem tenir una prestació a serveis socials que sigui dues hores de mare o de pare per poder llegir contes a la nit? El que és ben cert és que aquella mare haurà de treballar 10 hores per tenir el salari mínim mínim per sobreviure. Perquè en lloc de donar-li una mica de menjador, una mica de llibres, una mica d'excursió, de, una mica de cada una d'elles una finestra diferent, perquè no instaurem dues hores per fer de mare, donar abraçades i llegir contes. I a més, un seminari al costat per ajudar a com explicar contes als infants. Pues probablement seria una manera raonable de gestionar el malestar. I finalment, eh, normalment no ens en recordem de la infància. Quan parlo de les hipoteques no em refereixo només a les hipoteques immobiliàries. Que... El... Quan s'estudia el tema de la pobresa hem de distingir la pobresa de solenitat de sempre agravada avui de lo que anomenem pobreses de dol. Pobreses generades d'ara no poder tenir allò que abans tenies. I ara mm, ens hem embarcat, ens hem embarcat en un estil de vida i aquest estil de vida entra en contradicció no, amb el que haurien de ser els infants no sé com el teniu ara, vosaltres teniu l'escola ara molt remoguda, per fi, l'han remogut una mica, no? Però horari, horari eh, continu que diuen allà, que se'n fa de la Generalitat, la nostra, i diu, no, no, s'ha de dir compactat, horari compactat. I, I quins són els temps de la infància? Per què barregem el que són drets dels treballadors de l'educació amb les necessitats educatives dels infants? perquè molts de vosaltres acabareu fent suplències d'un horari absurd eh, en el que els xavals estan a l'escola de 8 eh, a no sé què, eh, a una hora X i després en eh, ho fem. Eh, eh, continua sent aquesta una societat en la que prima el temps dels adults. Primer són els temps adults i després els temps de la infància. I cada vegada que recordes els legisladors, vostè va firmar una convenció que diu, primer s'han de considerar els infants, diu, vale, vale, però això no és així, també existeixen els drets. No, no, ni el castellà ni el català ni cap idioma distingeix. Primer vol dir primer. Vostè respecti els drets dels adults, faltaria més, però primer ha de respectar els dels infants. Per això vol dir primer. Primer. Eh, jo recordo i recordava que potser no sé si era en aquesta sala o no, però una de les primeres conferències que vaig fer a aquesta universitat va ser a propòsit de la llei de responsabilitat penal del menor i allà és un monument al que és la interpretació de l'interès superior del menor. El preàmbul, si algú se lo mira, diu, bueno, primer són els invas, però no són primer, no tan primer, que vol dir... Al final diu, bueno, desit d'històries. Primer vol dir, primer vostè s'ocupa d'allò que necessita i li preocupa l'infant. I després també s'ocupa dels adults i els seus drets. Però si no, no diríem primer dirien, tinguin en compte... Com Però aquest és un primer advertiment. La infància, els programes, els recursos d'atenció a la infància, fins i tot en èpoques bones, han estat un desastre. Que no diguin que ara és per culpa de la, de la crisi. No. Ni els diners, ni els recursos, ni el sistema. Catalunya tenia, abans de la crisi, en plena bonància econòmica, ja tenia un 20% d'infants en la situació de pobresa monetària eh, sèria abans de la crisi. Per tant, vol dir que la preocupació per la infància no està necessàriament associada a la crisi. Eh, segon grup d'idees. Com que hem intentat o intento explicar eh, allò de recursos amb una certa sensatesa, eh, alguns, criteris, alguns criteris per donar alguna coherència amb l'atenció a la infància vosaltres teniu segur formacions diverses, segur alguns o altres si, que fou cara més de postadolescents, segur que encara suporteu profes universitaris, eh, segur que us expliquen històries diferents sobre els recursos de la infància, com atendre la infància i eh, no sé què us diran o què heu estudiat, però eh, algunes idees o alguns resums eh, respecte a aquests criteris. Primera idea, a veure, qui, ara que hi ha eleccions, què demanarà el ciutadà, si fos locals, a l'alcalde corresponent? Hores de custòdia. Oh, miris és que jo treballo, organitzo una activitat en què el meu fill estigui ben atès i estigui entretingut. I l'alcalde o el regidor o el conseller corresponent, com que vol guanyar vots, diu, no, no, posarem en marxa els serveis que ens demana la ciutadania. Home, posarem en marge els serveis que necessitin els xavals. A l'escola sabeu molt bé. Sí. Què demanen molts pares i mares de l'escola? Control i bones notes. Que faci el favor d'agafar-me-los a les 8 del matí i me'ls torna a les 9 de la nit a ser possible sopats i dutxats. Perquè vol de l'escola una empresa de serveis. El risc no és desenvolupar els recursos, els serveis, les atencions que necessiten els infants sinó desenvolupar aquelles demandes que els adults eh, fan respecte a la seva infantesa. Oferir una mena de panòplia de serveis i convertir, pues, això, com el de les famílies que tenen recursos, dilluns anglès, arts marcials, eh, psicomotricitat, eh, una mica de creativitat, el dissabte una mica de lleure d'aquests perquè coneguin el territori, però ocupar el temps a, a base d'una suma de serveis. No, la primera cosa que hauria de poder fer en un espai local és organitzar tot aquest tinglado. Entre les ofertes de les activitats extraescolars, els tallers que ens hem inventat a l'Ajuntament, més la iniciativa aquesta privada de negoci que munta no sé quina ludoteca, com ho organitzar? Perquè quedi clar que els temps i les necessitats dels infants estan atesos. Per tant, respostes pensades en clau d'infants, no respostes pensades per respondre a les necessitats suposades o real dels seus adults. Segon criteri, recuperar una paraula, una paraula que a mi no m'agradava. Com sabeu, la paraula promoció és una paraula que ve de la Convenció dels Infants, que ja ha fet vint i tantos anys, 26-27, ja estem... A i una paraula no m'acaba d'agradar mai i la veritat és que quan vaig anar al síndic a fer de defensor des dels seus infants vaig tenir que tornar a estudiar la convenció i vaig descobrir que tenia el seu sentit probablement és una, una paraula massa anglòfila d'origen però bueno, és la paraula que al final tenim aquí és més fàcil eh, posar en marxa un recurs de suposat prevenció de drogodependències que promoure estils de vida que ajudin a drogar-se sanament. Segur, és, me... és molt difícil vendre. Miri, jo educo perquè els xavals aviat ho en el Calimotxo i aprenguin a veure vino Rioja Reserva del 2000. Que, però la, és la diferència que va entre promoció i, i, i prevenció. De la prevenció probablement zero, que imagineu, ja, ja he vist, almenys a la televisió de Catalunya, suposo que per aquí apareixerà igual, ja comencen a fer els dies a que fer a fer eh, propaganda de la pel·lícula del, del, de, de l'estiu, que se l'anunci, com sabeu molt bé, de la cervesa, de la cervesa d'an, que cada estiu fa un meravellós esport amb una platja virgia, amb música, a la caiguda del sol, amb tios extraordinaris i, i noies extraordinàries. No? i nosaltres fem prevenció de l'alcohol, però el que ells ja han començat a promocionar serà tot el contrari. Ells fan promoció de l'alcohol, nosaltres fem prevenció de l'alcohol. Doncs eh, un petit record del tema de la eh, promoció. Com sabeu, des que assisteix la convenció, la lògica de les atencions a la infància es, es associar en aquest triangle. Quines són les necessitats, quines són les oportunitats que construïm per donar respostes a aquestes necessitats i com ho fem això en clau de dret. Recordant la clau, la clau que no sempre tothom entén, que la, veri, el veritable canvi que es va produir en la Convenció és que l'infant, el, el noi o la noia de l'edat que sigui, és un subjecte actiu de dret i que, per tant, hauria de poder exercir els seus drets i la reclamació dels seus drets quan no són, són atesos. Quan parlem de promoció, en realitat estem parlant de com els nois i noies, com a persones i com a ciutadans, en els seus contextes familiars i en els seus entorns comunitaris, són subjectes actius i promovem formes diferents de citar-lo. En teoria, la clau dels recursos d'atenció a la infància, que no siguin, i també aquests, però que no siguin els que venen definits per algun tipus de dificultats o el tipus de conflictes, en teoria no hauria d'existir cap recurs d'atenció a, a la infància que no estigués basat en la idea de la participació, en la idea de la implicació del propi xaval en la, en la pròpia atenció. Imagineu, algú de vosaltres, si treballa en el sistema protector, quantes vegades es discuteix amb el xaval la mesura que prendrem? Quines històries s'inventa el xaval per dir, no, recordo un xaval, jo he dedicat una part de la meva vida al món de la protecció i a la supervisió d'equips. Aquest xaval que deia, no, ara hem marxat de casa, estàvem al centre d'acollida, hem marxat de casa perquè és que estan fent obres. Quan acabin de fer les obres ja tornaré. Algú s'ha parat a explicar-li, dir, mira, és que ara no pots estar amb la mare, no? I que ara has d'estar aquí? Algú ha negociat mínimament perquè sí i perquè No que li passa a la comunitat se el més lluny possible quan un xaval és bronca, no? però no, és que miri, no, és que li aplicarem una llibertat vigilada i el tindrà que suportar igualment. És que estava l'altre dia, la setmana passada, aquesta no, l'anterior, vaig fer una, una xerrada allà en el cicle de conferències de llibres de Sant Jordi, a la presó de Brians. Parlaven d'un dels últims llibres meus, el llibre aquell d'Àlex no entiende el mundo amb unes, un centenar de, de persones recluses, en gran mesura preocupades per l'educació dels fills que havien deixat fora, i, I en realitat eh, aquestes persones que feien al final una pregunta de dir, hem de en, per què continuen construint presons? Jo els hi pues, és un, molt absurd perquè Catalunya o Espanya té un índex de criminalitat el més baix d'Europa, tenim el nombre de lingües més baix d'Europa, en canvi tenim la, la major quantitat de persones privades de llibertat de tota Europa. I discutia amb ells, de, bueno, vostès han fet un dany a unes persones, han creat víctimes, però estarien disposades a a compartir amb la societat o a respondre a la societat d'una altra manera, estaríem disposats, no? en el que nosaltres entendríem, serveix a serveis en benefici de la comunitat o, o a responsabilitzacions de, del dany o, o, o a mediacions. Òbviament tots feien una cara com dient, doncs sí, perquè el que fem aquí és una destrucció inútil que no serveix per res. Estaríem disposats a aquest tipus de coses. Què més vol dir promover? Pues promoure vol dir això, ocupar-nos per garantir que tenen present. Una altra de les absurditats dels recursos d'atenció a la infantesa, a la infància i a l'adolescència és ens ocupem d'ells per, per evitar que acabin malament. No, ens ocupem d'ells perquè tenen dret ara a tenir infància en condicions. No fem cap prevenció, no ens ocupem de la infància per prevenir de res. És que si no s'ocupa vostè, al final seran quinquis, ministres... Eh, eh, no, ens ocupem d'ells perquè tenen, eh, tenen dret a tenir una infantesa en determinades condicions. No més, més igual el que preveia, òbviament, si vostè el maltracta té una alta probabilitat que acabi malament, però no, per no deixa de maltratar-lo per evitar que acabi mal. No, és que no el maltrata perquè té dret a no ser maltratat, té dret a ser feliç. Eh, per tant, ens ocupem de això de facilitar el que tenen dret per viure de forma diferent les seves etapes de la seva vida això que a vegades hem dit de maneres diferents, el dret a la felicitat i el dret a poder firmar la pròpia vida. Que el dret a la felicitat no és de dir, no, oh, mira aquest fons, és aquest dels drets dels infants que no s'ocupen mai de les obligacions, sempre estan parlant dels drets, volen que els infants tinguin una vida de cotó o de roses, no. Però vosaltres sabeu molt bé que no hi ha cap vida equilibrada, si com a mínim el balanç entre allò que pateix i allò que frueix, entre les experiències d'insatisfacció i les experiències de felicitat, com a mínim no està equilibrat. Pues el dret mínim vol dir faciliti vostè a l'infant com a mínim la dosi equilibrada per contrarrestar de felicitat, per contrarrestar la sinfelicitat que li toca viure. Com a mínim això, com a mínim faciliti això. O si sigui, a més a més pot ser que la seva vida sigui feliç, pues eh, mil sobrejueles, no? i ha de poder firmar la seva pròpia vida. No podem estar amb aquelles històries de bueno, tu decideixes i a la pàgina següent però decideix bé. No, si decideix eh, vol dir que pot equivocar-se i que la nostra obligació és ajudar-lo a que aprengui de l'equivocació o evitar que la, la contradicció el destrueixi. Però no és. No, no, ets el meu projecte, ets el meu projecte. En molts dels moments hem discutit per què necessiten un, molts infants un espai d'educació en el lleure. Per alliberar-se en algun moment dels seus pares. Per tenir alguna altra finestra oberta al món, per viure a la vida d'una altra manera, per descobrir altres infanteses, per descobrir altres valors i altres maneres de tenir la vida. Perquè els pares i mares tenim l'obligació de cuidar-los, educar-los, però també tenim l'obligació d'ajudar-los a que algun dia ens critiquin, algun dia ens abandonin, perquè si no al final s'assemblaran massa a nosaltres. Al final seran massa exactament com nosaltres. Per tant, eh, promoure vol dir tot això, promoure també vol dir eh, intensificar, pensar en els que tenen menys, pensar en els que tenen menys. Eh? Pensar en els que tenen menys vol dir que alguns en la família tenen prou, altres en la família i a l'escola bastant, però altres ni en la família ni a l'escola tenen prou, llavors doncs necessitem altres experiències i altres oportunitats. Eh, tornant enrere, ja, ja estic omplint la meva pròpia voluntat, de... estàvem aquí, eh, parlàvem de promoció, i deien un tercer criteri que és pensar en les seves necessitats. Si voleu després insistirem una mica en quins són les seves necessitats. Aquest és un debat dels que estan a la universitat, sovint es fan quadres sobre les necessitats de la infància, que moltes vegades deixen molt que desitjar. De fet, en la petita estona que m'ha quedat entre la trobada que hem tingut aquest matí i aquesta tarda estava preparant l'article que tenia que enviar demà sobre pobreses 2.0, sobre aquestes definicions o distincions que alguns fan entre unes necessitats bàsiques i altres necessitats no suposadament bàsiques. Però que quedi clar, per exemple, que les necessitats culturals són bàsiques, tan bàsiques com les necessitats de menjar o les necessitats de salut. Eh? Les necessitats que tenen a veure amb l'ajuda a descobrir un món diferent, a crear, a sentir-se, a expressar-se, tot no són tan bàsiques com les altres. Les necessitats d'estar en relació i en contacte amb d'altres són tan bàsiques com les altres. El que passa és que com que a poc a poc anem descobrint alguna d'aquestes coses, cada vegada anem a fer o el de la pobresa. Pobresa monetària, pobresa habitacional, de vivenda, pobresa energètica i pobresa digital. Deixarem de posar etiquetes? Simplement ens parem a pensar què necessita un infant d'avui en una societat de consum, en què no es pot ser persona ni ciutadà ni subjecte reconegut sense compartir algunes de les carístiques d'aquesta societat, sense capacitat de consum, sense definició en funció d'aquest context, quines són les necessitats. A vostè que li ha dit que un xaval de 14 anys s'estima més un bocata de mortadela que no que li pagui vostè anar al cinema amb els seus amics. A on s'ha trobat vostè que allò és una necessitat bàsica i l'altra no? Per tant, havia preparat un quadre però molt salto, però una mica per reflexionar, pensem en sèrio quines són les necessitats de la infància d'aquest barri en aquest moment, en aquesta situació, perquè si no les acabem definint per un llibre que va escriure el col·lega pediatra corresponent fa no sé quan i que el Parlament és el que ells acaben considerant necessitats, no, les necessitats són altres realitats. Quarta idea, si vosaltres aneu a Galícia, per dir alguna cosa, si hi ha algun gallego que no s'enfadi, allà no hi ha llei d'infància. Hi ha una llei de família en la qual algun capítol parla d'infància. No. Hauria d'estar prohibit. La legislació i el discurs ha de ser específicament de la infància, específicament de la infància. No som fills de... Són infants que necessiten pares, que és molt diferent. Són infants que necessiten escola, però no són alumnes. El discurs ha de ser sobre la infància, com és la infància, que són els nostres fills o els nostres concitadans o ciutadans, però són infants. El que més es troba a faltar sistemàticament a totes les legislacions, a tots els parlaments, és que facin el favor de no parlar subsidiàriament de la infància. Tenen dret a tenir un discurs polític professional propi, parlant en sèrio de com som, que necessiten, com n'hem de donar resposta a la seva realitat i a les seves necessitats. Per tant, insisteixo, no podem fer una llei de famílies en la qual col·loquem a la infantesa. No, no, no. La llei que vulguin, però una llei que reconegui que existeix la infància. El problema vindrà és com són els pares o mares, si és que els té i què es fan amb ell. I un cinquè criteri, que, o no sé si hi havia una altra, ho pensaré, també havia preparat una llista del que significa atenció en clau de drets, en clau de drets, què vol dir treballar respectant els drets dels infants als quals atenem? Què vol dir tenir en compte els seus drets? Perquè, entre altres coses, com hem comentat abans, respectar els seus drets vol dir vostè no pot decidir sense saber com se sent sense saber què opina i sense ajudar la a gestionar la decisió que hauran de prendre. O vostè respectar els seus drets significa que algun dia prescindirà de vostè, que algun dia ja no el necessitarà. O respectar els seus drets voldrà dir ajudi a que els adults entenguin la seva perspectiva, el que sempre poso jo. Perquè el nostre Parlament té una norma que obliga a que qualsevol legislació, qualsevol reglamentació que faci el govern o el Parlament ha de passar pel que s'anomena el filtre de gènere, és a dir, comprovar si veritablement el text ha tingut en compte que existeixen catalans i catalanes i no fa el mateix per si ha de, tenir, ha de tenir en compte que existeixen ciutadans d'una determinada edat, amb unes determinades necessitats, amb unes determinades obligacions. Per què no les normes no passen al filtre de la perspectiva d'infància? I finalment, l'últim criteri que us suggeria, eh, racionalitzem els discursos que us deia abans, algun criteri, que sabeu és complicat, perquè uns recursos d'infància estan a l'àmbit de servei social, d'altres encara més complexes en el món de la, de la protecció, d'altres en el món de, dels conflictes i eslios, d'altres en el món de la salut mental, d'altres en el lleure, alguns en l'educació, mirem de racionalitzar-lo. Mirem de racionalitzar-lo. El xamal avorrit, fart de no fer res, que té 17 anys i s'aixeca del llit a, les, a la una del migdia i que l'única cosa que li amoïna és que la mare ja no l'aguanta més i li diu, tio, fes el favor d'aixecar-te, a quin recurs anirà a demanar ajuda? A salut mental? No, ell no està malalt. A orientació laboral? No, si jo no busco feina. A l'escola de la qual has sortit? a lo millor a l'oficina de l'arquitecte, jo què sé, si és que l'aparellador és enrotllat i l'ajuda a pensar com, jo què sé, on anirà. Per què no ordenem els criteris? Per què no construïm una, una, una estructura sensata? Fixeu-vos que les normes, en aquesta passió que tenim per fagocitar totes les paraules, ara és molt normal que trobeu les normes l'expressió treball en xarxa, però què vol dir treballar en xarxa? Fer moltes reunions, derivar, que és una paraula infàmica, com sabeu, només significa enviar la deriva. Què és eh, treballar en xarxa? Què, què vol dir treballar en xarxa quan ens ocupem dels infants? Vol dir que l'esplai corresponent té nens de serveis socials? O vol dir que els serveis socials pensa que la gran necessitat d'aquest xaval és que pugui jugar i aprendre jugant en companyia d'altres xavals? A on col·loquem la reflexió? Bé, bueno, això eren els criteris. I passo, ja veieu que m'he saltat tot, o l'altre. Si vol. A la tercera i última part, que és dir, bueno, en la meva deformació catequètica de sempre fer 3 o 10, coses d'aquestes, veieu 3 i 10, eh, doncs 10 podrien ser, 9 podrien ser 15, eh, no. De 10 recursos, serveis, atencions, el que sigui que valdria la pena pensar en clau local, pensar o no pensar en l'espai local que valdria la pena tenir en compte a l'hora de pensar, bàsicament 018, eh. Jo no m'he col·logat aquí a partir dels 18, on un està ja en la eterna joventut aquesta complexa en la qual alguns de vosaltres viviu. No? Bàsicament, 0-18, eh, per un altre dia, en qualsevol cas. Però alguns recursos, o algunes respostes, o atencions, o... No vol dir que cada un d'aquests recursos que parli és un servei amb un espai físic i a un professional. No, en alguns casos és un programa, en altres una línia de treball, en l'altre és un recurs físic. Uh, però paquets d'atenció que valdria la pena tenir present. Uh, el primer d'ells té a veure, com us he comentat, com el conjunt de recursos aborden les desigualtats que genera la pobresa monetària en el món. Com ho tenen en compte? Com? Si tu tens un de cada tres infants que viu sota el llindar de la pobresa monetària, que és pobresa monetària, no estem parlant de... Si tu tens un de cada tres, com adaptes el teu recurs a que això funcioni d'una determinada manera? Prioritats, accessos, preocupacions sobre el que manca, què és el que afecta o no en aquests xavals un programa no d'ajuda als pobres, un programa de com, si la teva infantesa ha canviat per moltes raons, però ha canviat fonamentalment per raons de l'empobriment dels seus adults, que els infants no són pobres, viuen en llars pobres, és a dir, tenen, infants, tenen adults que han empobrit. Si ha passat això, com ho resols? Però en el que quedi clar, això que en algun moment, em sembla que la conferència anterior comentaven, quin és el paquet bàsic, el paquet bàsic al qual no poden renunciar cap infant. I en aquest paquet bàsic que quedi clar que poder aprendre jugant és tan obligatori com poder aprendre a l'escola. Que aprendre en la relació lúdica és un paquet que has de garantir exactament igual com garanteix que pugui anar a l'escola. I que garantir que l'escola tindrà capacitat per gestionar les noves diversitats educatives que li ha introduït a l'empobriment familiar és exactament igual d'important com ajudar, jo què sé, a que la mare pugui sentir-se que ho fa bé, malgrat que no tingui temps per poder dedicar-se a la criatura de la qual cuida. Aquest paquet és un paquet bàsic que hem d'intentar garantir malgrat la pobresa, que no són respostes a la pobresa, sinó garanties malgrat la pobresa. I en el paquet bàsic de garanties hem de col·locar coses que van des de l'educació 03 fins a altres coses, com es deia, el poder tenir la dosis mínima de felicitat en un espai de lleure. Un segon paquet de, de recursos tindria a veure amb això que podríem dir espai lúdics, no és ludòtica, en les primeres etapes de la infància, especialment 0-3. No es tracta d'escolaritzar la infantesa, però sabem, avui ja sabem perfectament que les grans desigualtats educatives i escolars es produeixen bàsicament 0,3, us m'apureu molt, 0,6. És en aquest territori on s'acaben col·locant les desigualtats, les dificultats, els problemes que vindran després. Si és així, no dient ara els enviarem tots a la, a la llar d'infants, no, tindrem una oferta prou diversificada d'estímuls i d'oportunitats educatives com que per tots els infants, a més a més de l'estimulació que reben a casa, tinguin algun altre tipus d'estimulació. Aquí recordeu que tenim un forat important als que us dediqueu a lleure. Habitualment els esplais o el club de dinosaurs no agafen nens per sota de 6 anys. Per tant, tenim un buit aquí i què fem en 0-6? què fem amb ells? O el mateix que després tenim la complexitat de què fem amb ells quan els reboten els 14 o 15 i desapareixen. Però per sota, en general, és molt complica quan defineix el recurs d'atenció a la infància en el lleure o en l'educació, en la felicitat i el joc, i què fem? 0-3 ja és molt complicat. 3-6 és una mica difícil, però hauríem de mirar de tenir una oferta educativa d'aprenentatge d'educació a partir de la lúdica. Tercer paquet de, de recursos en els que valdria la pena pensar. El tema de les vinculacions. Els que hem treballat molt en el sistema protector i el que hem donat moltes voltes a altres històries, quan avui, eh, diem, eh, ja no existeix la família, em sembla, l'altre dia, l'últim treball que presentaven a Catalunya, em sembla que no arribava a una de cada tres famílies amb fills representaven el model clàssic, diguéssim, home i dona que ha tingut una criatura simplement fent l'amor amb ganes o no de tenir la criatura. Això no arriba a ser ni una tercera part. La resta són famílies d'un o dos, iguals o diferents, que han tingut criatures amb ajudes diverses, amb tots els processos de suport a la maternitat o a la paternitat, o són famílies reconstituïdes en què el fill és d'un i l'altre, o són famílies amb filiacions d'origen adoptiu o d'orígens diversos, de mares subrogades o situacions similars. Quin problema hi ha en això? Cap. Només un. Que els fills no són com m'heu sentit i alguna vegada i he escrit en algun llibre. No es tracta de fills Ikea. No es tracta de nens per decorar que la clau, la primera cosa que s'ha de garantir a tot infant, la primera, la primera de totes, és que vincules la teva vida a la seva i la seva a la teva. Dit d'una altra manera, tio, ara no pots continuar veient whiskies de la mateixa manera. Que el xaval, si alguna cosa no pot perdre, és la seguretat de que importa a algú. I això és una construcció. Quan les maternitats o les paternitats són bàsicament culturals, com ho són en l'actualitat, o no és allò és que els l'estimo perquè és sang de la meva sang, rotllos vàrius, però fins i tot estadísticament ja no és així, com construeixes la vinculació? És una construcció en la que hem de definir què vol dir ser mare o què vol dir ser pare. I això vol dir com ajudem a que els ciutadans entenguin el teu fill que tu has decidit tenir et necessita tu. Per tant, ha de sentir que està vinculat amb tu. Com? construïm aquesta història del grup familiar. Existeixen recursos d'aquest, eh? tot darrere d'això existeixen jo sé, espais nadors, ara són mares, en fi, existeixen proves, recursos que tenen a veure amb com construir aquest tipus de vinculació. Un quart grup té a veure amb això que normalment s'anomena l'estimulació primerenca, l'estimulació precoç, és a dir, donat que cap desenvolupament és automàtic, per aquells nois i noies que per raons diverses tenen unes, un cert endarreriment o una manca d'estimulació, garantir que veritablement això no es consolida i tenen possibilitats de ser estimulats. I tornar al que dia em sembla que deia l'altre dia, amb l'exemple, una altra vegada, per exemple, de la pobresa. En un dels seminaris discutien el cas d'un centre d'un CDA, d'un centre d'estimulació de precoz, d'una nena que va arribar amb un retard psicomotor, Eh, significatiu. I que quan s'analitzava el que estava passant, en realitat, era família rellogada en una habitació d'un pis quart sense ascensor, amb un terra pringós de cinta sol, en el que la criatura es passava tot el dia, òbviament, enganxada al carrer, sense poder ni tan sols veure, eh, caminar pel terra. Per tant, cada endarrere de motor faltaria més, però si és que no, i on no podia baixar el parc, i on la mare no podia, en fi eh, com garantint que no es poguessin endarreriments significatius en la vida dels infants per manca d'una sèrie d'estimulació a temps que es pot donar en entorns diferents. Eh, la cinquena idea és això que també està de moda, no? de habilitats eh, parentals i, i parentals és a dir, com donem classes perquè els pares i mares aprenguin a ser pares, i... que a vegades sembla que han d'anar a l'acadèmia, no? <laughs> però eh, si alguna cosa necessiten els pares i mares és poder tenir espais per compartir amb d'altres pares i mares què dimonis significa educar les criatures. Alguns compartiran només angoixes, altres compartiran doncs absències i buits importants de les pautes de criança. Recordeu que tots nosaltres hem après a ser pares o mares en la mesura que en el seu dia vam ser fills. Però hi ha molta gent que no va ser fill mai, eh? o filla. Per tant, que quan eh, encara la possibilitat d'educar de, de, de una criatura no té ni idea. O pensa que ha de ser el mateix pare bronques que ell va tenir. Per tant, programes que tenen a veure això de ja dir que simplísticament anomenem habilitats socials parentals i companyia, que d'alguna manera el que vol dir Ma, dediquem una part important a que els pares siguin millors pares i millors mares. Partint d'un supòsit que ha de quedar clar. No hi ha cap pare o mare que no vulgui ser bona mare. Una altra cosa és que després no quedi desbordada, això aquest propòsit no quedi endarrerit, no tingui però jo no m'he trobat cap mare que en un determinat moment no vulgui, no vulgui cuidar-se adequadament de la seva criatura. Però com ajudem a capacitar pares i mares és el mateix que vosaltres feu amb els recursos, però una mica més programat. És el mateix que vosaltres feu, diu, bueno, doncs un dia fem una jornada de pares o de mares, o...", perquè ells entenguin perquè, què significa ser infant i què significa educar-los. Jo que he dedicat l'últim any, a... Eh el rotllo aquest, com s'han comentat els deures, no? en el que més aviat intentava, eh, intentava escriure com els pares i mares poden ajudar, poden ajudar a aprendre, poden ajudar que les criatures eh, eh funcionin des del punt de vista d'aprenentatge. La reflexió al final és no hi ha cap nen, no hi ha cap nen que aprengui si creu que el seu pare és un analfabet inculte que no té ni idea de res. Ara, com que aquest pare és possible que, que ho sigui, has d'ajudar aquest pare a que com a mínim entengui el que està fent el seu fill i sàpiga com posar cara de meravella quan el seu fill comença a juntar cintasmes i eh, fonemes i comença a llegir. Com a mínim necessita que aquest pare sàpiga de què va aquest procés d'aprenentatge i això no necessites ajudar aquest pare a dir no, no cal que vostè ensenyi el sistema d'equacions, no cal, no cal, però faci el favor de sentir-se feliç quan el seu fill li explica com on hi ha una, un, un signe acaba ben un número perquè ha estat capaç de calcular la magnitud proporcional que hi ha darrere d'això. Com ajudes? Com dediquen temps a capacitar pares i mares en el sentit d'ajudar-los a sentir-se bé perquè els seus fills se sentin bé davant d'aquests pares? Un cinquè programa, i ja vaig acabant, tindria a veure com que no tenim el nom, Casal de Joves, el Centre Obert, l'Udoteca, la... un lloc en el qual puguin trobar-se, punt. I en el que on puguin trobar-se trobin figures educatives. Està prohibit pensar que necessiten monitors ja sé que sou monitors, alguns de vosaltres, però que dir clar que la funció del monitor és una funció educativa, em refereixo en el sentit que no és un nen sinistrador en cap tipus d'habilitat, sinó una figura preocupada pel desenvolupament educatiu d'aquest infant. Una altra cosa és com li paguen i com està categoritzat, si que li paguen i on està categoritzat, la... això és una altra història. Però espais de trobada amb figures adultes de referència. I un lloc de, de trobada d'un adolescent és un lloc en el qual hi ha un bon sofà, a ser possible hi ha una habitació per la Playstation, eh, un conjunt d'activitats i algun monitor educador, com li vulguis dir, que està allà disponible perquè li puguis preguntar i si la fulanita es deixa, què faig? Me poso el preservatiu o no? Vale? Doncs que assisteixi aquestes possibilitats perquè vegin que hi ha figures adultes que no són els seus pares que estan de part d'ells i d'elles per ajudar-los a créixer, a madurar, a evolucionar. Dir-li com sigui, però han d'assistir aquest espai. El nom és complicat en funció de l'idioma. Jo que he treballat bastant a Euskadi, allà era complicat eh, també trobar una paraula que tot i que ells tenen aquest avantatge de les paraules tipus alemany, que amb una paraula en la partícula corresponent pot pots ajudar eh, el lugar d'infància és una paraula només, mentre en castellà ho han de posar en dos, però el lugar d'infància, lloc d'adolescència, el lugar de buscar algunes paraules que ens permetin explicar llocs als quals van els infants a estar bé, a relacionar-se amb els infants bé, amb figures educatives que els ajuden a sentir-se bé i a relacionar-se bé. Eh... Acompanyar l'escolarització. Per què dimonis el profe de... No, igual, de secundària no va fer l'obra de teatre al casal de joves? Per què no van ensejar allà? per què l'educador X del centre que sigui que està fent una activitat no pot anar a l'escola a discutir amb la corresponent si sumem l'excursió que nosaltres farem i el projecte de descobriment del territori que tu estàs posant en marxa? Per què no? L'escola, ja hem dit que no educa sola, però és que l'escola no pot estar sola. L'escola no deixa de ser una peça dintre d'un conjunt de recursos del territori. Per tant, has d'acompanyar aquella escola, has d'acompanyar aquella escola perquè veritablement estigui al servei de la infantesa del territori. Per tant, un programa que tingui a veure, això que normalment s'anomena així, programes d'acompanyament de l'escolarització, d'acompanyament d'aquest... Imagineu, Eh, jo, ahir, bueno, teòricament tenia que entregar-lo demà, però no, ja s'esperarà, no? Vull escriure un article per a la Universitat de les Illes Balears sobre el noari d'escolarització de les Illes Balears i em carregaven una cosa tan apassionant, eh, o no sé com anar a fer-la, això que ara s'anomena eh, l'abandó precoç de l'escolarització. Eh? La gent que ja entre eh, que diu entre 18 i 25 anys no fa res i no té cap títol i no... aquests que es desconnecten de tota la escolarització. I un es mira les estadístiques i diu pues doncs no hi ha manera de quadrar les xifres. No. <laughs> per què no hi ha manera de quadrar les xifres? Perquè l'escola, el sistema, ningú no ha fet una cosa bàsica, que era fer el que farien en qualsevol magatzem, i em perdó de comparar les criatures amb, amb mercaderies quan s'entren i quan surten. I entre més quan s'han perdut, on estan, on van, on venen, com a mínim saber què. Perquè si com a mínim descobriríem que aquest 20% que vosaltres deu, suposo que teniu, doncs és producte de per què hem fet repetir, per què no, de quants alumnes necessitaven els profes de primer de batxillerat per tenir un grup de batxillerat i per tant els hi van aprovar l'ESO però després ja no funcionava, de variables que no tenen moltes vegades a veure amb el que després teoritzen qui és la cosa, simplement un estudi tan simple i elemental de mirar com són els processos, els itineraris escolars, les seqüències escolars. Doncs en el territori acompanyar l'escolarització, generacions, cohorts de, de xavals que van passant per l'escola i com acaba. En un món en el que, com sabeu molt bé, l'escola continuarà existint sempre, però com deia alguns dels teòrics de la renovació de l'escola, no està clar que continuï sent un edifici en quatre parets. Era escola, segur que en tindrem, però és molt clar que no sigui això. Un vuitè grup de recursos té a veure amb això que tantes vegades han dit l'acompanyament personalitzat en aquest cas del procés eh, educatiu. Com singularisses cada un d'aquests de, de, xavals per veure quin és el seu procés. Que, eh, estem atrapats. Fixeu-vos que molts recursos no poden fer acompanyament si no tenen obert expedient. I a vegades et diferencies entre la diferència entre un centre obert, que podríem dir allà, i un esplai diari és que els del centre obert tenen expedient i els de l'esplai diari no. I què vol dir tenir expedient? O sigui, ets pobre, a sobre no t'estimen i a més a més van acumulant informació sobre tu perquè estàs convertint-te en un personatge de risc problemàtic acompanyar vol dir com garanteixes, que els, especialment en el món de l'adolescència, com garanteixes que en, en el moment de crisi aquest xaval tindrà alguna referència a la qual acudir, ja sigui a joventut, a augmentar, a orientació a l'escola, on sigui, té referències que li permeten veritablement posar-se a discutir què li passa en la seva vida. Ahir, quan preparava les coses, a l'última em trucava una àvia amb una noia de 18 anys, eh, porrera, eh, històries vàries, no? Que què feia, què no feia, ho feia com... I, òbviament no, no aniria cap psicòleg, no aniria cap tipus de recurs, a ella no li passava res, però aquesta nena ha de poder connectar amb algú, ha de poder connectar, ha de tenir alguna referència que li ajudi a dir, si més no estàs fent patir a la teva àvia, què vols que et digui? Tu diràs que controles, però la cosa no funciona així, no? I la, la dona jo dia, ja diria, miri, no, intento no tenir consulta, però bueno, si, si vostè veu que pateix molt i ja està disposat, aquí té el meu mòbil que m'envia un WhatsApp. La senyora al·lucinava que jo li dongués el meu mòbil perquè un adolescent pogués enviar-me un WhatsApp. Però... Ja, havia vist una noia que tenia una amiga que es tallava, feia ferides i companyia, molt desesperada, una situació de 12 anys complicada. I jo li per què no demana ajuda? Diu, no, no, vol parlar només amb un psicòleg, no parlar amb ningú, però no vol que li busqui la seva mare, no vol que sàpiga ni una mare. A on va un adolescent de 12 anys a buscar ajuda? Hem de construir, per tant, a dir, sistemes que permetin intensitats diverses d'acompanyament diferents. La majoria d'adolescents, la majoria dels infants, no es necessiten per res, només necessiten saber que és en algun determinat moment, ens necessiten, poden recórrer. No se'ns acudirà ara a pensar que hem de posar educadors en la vida dels adolescents, pobres adolescents, no? eh, perquè... Com no ve una idea i ja acabo, i ja, com veieu, per de formació professional, les últimes parts tenen a veure més amb els adolescents, he començat per 0 anys i acabem al final, però... Què fem amb els conflictes, les tensions, les incomprensions en el món de l'adolescent? Què fem? Algun de vosaltres m'ha sentit dir que quan em pregunten la professió jo dic quina és la meva professió? Miri, bomber social, apaga focs, apaga focs de lius que provoquen els adolescents. Senyors veïns, que això que vostès diuen delinqüents, són els fills del seu tiet, del veí del costat, de l'altre, que, que són els adolescents. Com gestionem? Perquè és ben cert que, bueno, que, que molesten, que incomoden i que a més també se senten malament, però eh, que alguna cosa haurem de fer no té massa sentit passar-se el dia discutint sobre si ha augmentat o no, per exemple, la violència familiar dels adolescents envers els pares, en realitat que és òbvia i innegable, si no ens hem parat prèviament en com ajudem a famílies que ja estaven en el límit, només falta la gota aquesta que vessa el got, que és que a sobre es posin a ser d'adolescents. Xavals que ja eren insuportables, arriben a l'adolescència, com ajudes a una família que suporti? com morten en marxa. Recordo una mica, té un llibre preciós sobre un fill adoptiu, que deia, bueno, van crear el grup dels pares desesperats. Pares que ja no sabien què fer amb ells, però que aguantaven, aguantaven, malgrat que el xaval l'aliés per dir per molt que et fiquis no tiraré fora, per molt que insisteixis t'aguantaré, t'aguantaré, t'aguantaré. Però, clar, això requereix, ja dic, el cas extrem, la immensa majoria no està aquí. Eh? Jo eh, tinc que resoldre un problema amb una mare sola, amb un adolescent, entremig d'això, que es la senyora en organitzar la, la vida de l'adolescent, l'agenda completa, i quan jo negocio amb l'adolescent el dia que ens veiem, ve un corto discurs del mare que diu no, no, que tal dia té partit. Bueno, però jo també tinc eh, no sé què, com, a veure com negociem aquesta intromissió Vale. Eh, tensions, conflictes eh, jo si algunes vegades enyoro que hi hagi crisis econòmiques perquè no modifiquen la llei de responsabilitat penal del menor, sinó no, que cada, cada mes estan parlant d'algun canvi perquè ha passat no sé què eh, algun drama, alguna història que obliga a canviar una mica de serietat, és a dir, a veure, pensem pensem eh, com gestionem els conflictes observeu que necessitem eh, bàsicament recursos que ajudin a la responsabilitat aquesta és una societat que, com sabeu, no s'aclareix amb els adolescents, té una edat per cada cosa. A Catalunya, que som molt, molt pioners, per votar el procés van posar en marxa una llei de consultes que poden votar en 16 anys. Ara, ser mares o treure el carnet o, o tenir una targeta de crèdit, ah, no, 18 anys. No. Ara, per decidir com serà el país, 16, perquè nosaltres en fi, en som, ens hem d'aclarir. Però això vol dir que en l'espai local han d'existir recursos que ajudin a la responsabilitat. No és que es tracti de ser imputables o no imputables, això no té cap sentit. La pitjor definició que pot existir, tot i que la imposin els meus col·legues jurídics, els quals he gastat molt de temps, la pitjor expressió és parlar de menors. Perquè quan parles de menors hi ha menors i majors, i ja no hi ha més. Quan parles d'infància parles d'infants que passen per diferents infàncies, cada una d'elles amb el seu sentit, que requereixen respostes adultes diferents per responsabilitzar-se. Per tant, que no necessites que estigui penat cremar un banc, que ha d'estar penat perquè ja hi hagi garantia, però que el que necessites és quina resposta li dones perquè acabi descobrint que el senyor que se'n fa descabreja perquè li han cremat el banc en el qual se seia té tota la raó. Però com li ajuda de descobrir que per molt maco que sigui veure com crema, hi ha una sèrie de persones afectades per la seva conducta però això no vol dir recórrer si és major o menor d'edat per aplicar-li una norma penal, sinó tenir sistemes que permetin ajudar a respondre responsablement als conflictes. I finalment, l'últim tipus d'aquests deus, per no seguir, de recursos que han d'existir, de són recursos que tenen a veure amb l'acompanyament en les transicions adolescents. Quasi sempre les crisis apareixen quan passes d'un sistema a l'altre. Hi ha una gran crisi, per exemple, una possible crisi singular quan es passa de la primària a la secundària. Hi ha una crisi quan es passa de la infància a l'adolescència. La Hi ha crisi quan dius, bueno, tio, que ja portes quatre anys d'adolescència, potser que comences a pensar en ser jove. Hi ha moments. I com garanteixes aquestes menes de transicions entre una cosa i l'altra? En la que el que pots trobar, com es deia abans, eh, doncs molts d'aquests 20% que no, que no estan enlloc, que no tenen títol, doncs van de tot, des dels que estan cansats de tant estudiar i no volen ni sentir parlar d'un llibre, fins al que, vist, vist el que està vist, el millor és emborratxar-se cada dia si és possible i oblidar-se de la resta, o la gent que en realitat doncs, li és igual saber que no saber i per tant que acabarà ser una generació inculta en el sentit que no li preocuparà per res els seus interrogants. Com acompanyar les transicions per evitar que se'ns vagin caient d'un lloc a l'altre? Per tant, que a l'Ajuntament ha d'assistir o en el territori han d'assistir programes per garantir això que diem abans, acompanyament de manera significativa en les eh, transicions. Són algunes de les idees, tan senzill com de dir, bueno, segur que falten que cinc més o el que sigui, però de fons, de fons és ciutadans i ciutadanes d'altres edats que tenen dret a que els adults garanteixin un conjunt d'oportunitats vitals de desenvolupament, de relació, d'integració en la societat i que les garanteixin com a mínim amb un estil d'atenció i un conjunt de recursos bàsics per a la seva vida. Que no poden dir ja creixeran o que no poden dir ja tenen prou amb l'escola o que no poden dir que els eduquin els seus pares perquè són seus. No, ha de pensar com un conjunt de recursos, atencions, programes i sistemes s'ocupen de garantir oportunitats, s'ocupen de garantir experiències, s'ocupen d'ajudar-los a aprendre les experiències que viuen i s'ocupen especialment de fer-los sentir-se suficientment conformes en si mateixos perquè acceptin algun dia arribar a ser ciutadans de la societat en la que estan. Jo probablement ja el veuré, però és molt probable que en 4 o 5 anys Comencem a tenir generacions de joves, se'ns ha acabat el diccionari, ja sabeu, digo, ja sabeu que ara estem a la generació Z, ja no tenim més, però probablement ens tornarem a trobar a la generació alfa, que em sembla que és com li diuen ara, que serà una generació que no trobarà cap raó per respectar la societat en la qual està donat que la societat en la qual va viure veritablement no va respectar les seves infanteses i les seves adolescències. Però no ens avancem. De moment són raonablement feliços malgrat els nostres malestars. Gràcies. Teniu la paraula. En cara no os han preparado el sopa, en eh? cara no, no podemos marchar, en fin, salas no, no. no. Fins a les 9, no... Pues, muchas gracias, Jaume. Yo creo que, que ha sido muy, muy. Por lo menos a mí me. Yo he aprendido, eh? yo he aprendido mucho. Luego te haré alguna cuestión. Y bueno, eh, voy a ceder la palabra por si hay alguna cuestión, alguna pregunta por parte del, del público. Ha quedado todo clarísimo. Claro. Eh, eh. Eh, se sent? Mm. Bé, en primer lloc, agrair-te la teva conferència. M'ha semblat eh, molt crítica, molt crítica. Eh, en la que en algunes coses mai m'he sentit reflectit. I veig que has incidit bastant en l'indicador de la felicitat, en com construïm la felicitat per als nostres infants, per als nostres adolescents. Eh, el concepte de felicitat crec que el tenim eh, d'alguna manera, la paraula no la sé especificar molt clarament, però és una felicitat un poc erràtica. Pensem que donar-nos als nostres fills, als nostres nets, el que els nostres pares en principi ens van ofertar com a que tenim que estudiar per a ser el dia de demà unes grans persones, per optar per un lloc de treball que ells se guanyaven cada dia, pensem que estem reflectint la mateixa societat que ens van educar. Els estem ensenyant doncs, que vagin a l'escola, que traguen bones notes, i i després pues, estar un poc desencantats del temps que es podem dedicar. Jo crec que el concepte de felicitat el tenim que retomar en el dia a dia, en el moment que podem participar, i que això fa que viscam un poc el present i que encomiadem una miqueta les nostres garanties com a, com a, com a persones en disfrutar d'aixòs moments. Per moltes garanties que els polítics ens donen, que s'ofereixen grans recursos, que crearem escoles noves, apareixen ara noves ideologies de crear noves escoles, en què es participa la creativitat, es participen les activitats creatives, es participen els idiomes. Jo crec que si no donem aquests espais que tu dius des de l'aspecte localista, crec que ens confondrem en donar-los una expectativa de futur molt millor als els nostres estimats fills i nets. Per això crec que t'anime a que continues en aquesta llavor crítica, perquè crec que tens una experiència sobrada, eh? per a que ens dones un poc de, de llum i ens facis reflectir sobre un poquet sobre aquestes situacions. Moltes gràcies i no tinc preguntes per a tu perquè ha sigut Massa, massa intens la teva conferència que m'has deixat una mica... Eh? No, però ja coses. aprofitant gràcies per les teves paraules i eh, jo crec que l'avantatge que he dedicat bona part de la vida als adolescents és que no queda més remei que, no, que envejecer con garbo, és a dir, llevar les coses... Però eh, ja que plantejaves el tema, eh, estava buscant, però això està per no allargar la resposta, eh, a la, a la xerrada aquesta que feia a la presó fa 15 dies, ben bé l'última pregunta d'una persona reclusa va ser «Vostè sap què és la felicitat?» Vaja, aquesta, explica a 100 persones recluses. Vostè ha sigut ha estat feliç? Com ho expliques? <laughs> que, òbviament, vaig tenir que reconèixer i explicar he tingut una vida feliç. I li he hagut d'explicar a gent que no ha tingut la sort que jo he tingut per tenir-la i que em va servir per, per explicar com alguns a la vida han tingut la sort de tenir persones, pares, mares amics, professionals, mestres que han fet possible la nostra per felicitat perquè han estat oportunitats felices a la nostra vida i que no tothom ha tingut aquestes oportunitats i que vaig aprofitar fins i tot per vendre que les educadores que tenien allà, els, les bibliotecaris i companyia, eren oportunitats en les seves vides, que podien ser, podien ser útils, que no tenien l'encàrrec del control i de la cancela. I de... Però què és la flea? I quan parlaves, el que buscava era... En el llibre Àlex no entén del món, hi ha un capítol, tota una part destinada a discutir sobre la felicitat, hi ha un llistat d'algunes característiques que se suposa que té la felicitat i sense la qual no és felicitat. Partint d'un supòsit, partint d'un supòsit, una part de la felicitat és el plaer, les experiències en les quals nosaltres tenim satisfacció, el plaer entre el qual està la sexualitat i altres coses que són importants, en el cas de l'adolescent, en el cas de tots, però en els adolescents més, però també hi ha altres... Què vol dir ser feliç? Què vol dir ser feliç? I a feia un llistat en el qual començava a dir, a veure, a tu que no t'agrada que t'imposin coses, qui ha definit la teva felicitat? La Coca-Cola o tu? Qui l'ha definit? El teu amic o tu? O l'heu definit eh, conjunts? Per què dius, és igual, te l'has passat bé que ser feliç? és el 3D, anava discutint. Una de... Entonces, en el llistat, la primera cosa que jo deia, per exemple, la primera, o la primera, l'última d'aquest llistat, home, no és felicitat si no t'enteres. Mira, tio, m'ho vull passar bé. I agafes un colocón a les 6 de la tarda del divendres i et despertes el diumenge a les 2 del matí i em diràs que no és felicitat si no t'has enterat. No em vinguis amb històries. Estàs fardant, però no te l'has passat bé perquè no t'has enterat. Vol dir que t'has de passar el temps rumiant a dir que passant feliç? No, però has de poder en algun moment dir "Ostra, m'ho he passat bé. No? Arribar a aquesta mena de consciència sobre la pròpia felicitat. Recordeu aquella pel·lícula que va fer furor, bueno, relativament l'any passat, de Out, no? sobre els sentiments. I... Recordeu que alguns de vosaltres treballar contes que després intenten expressar els sentiments. Com ajudes un xaval a descobrir què vol dir em sento bé, em sento malament, estic irritat, em sento feliç... Bé, bueno, hi ha una, una característica que té a veure t'enteres. I l'última, que és recordar d'aquestes característiques, ja us envio la fotocòpia, si voleu, l'última característica ve a ser difícilment tu pots ser feliç si el del teu costat és infeliç. Dit d'una altra manera, quan el del teu costat sortiu junts i s'emborratxa, queda tirat allà, què? Què? Clar, que molts xavals diuen, a, a mi m'és igual, que m'he on de qui era, contra no me pique. bueno, en fi. Un pot ser feliç ante la infelicitat del que té al costat o la felicitat té forçosament una part que té a veure en compartir la felicitat. bueno, entre mi hi ha set o vuit característiques que no veiem. Però certament hem d'ajudar a definir com ens sentim humanament feliços i com ajudes a un xaval que va creixent a descobrir estats de felicitats que veritablement siguin personalitzadors, o humanitzadors i que li ajudin a no ser un producte més d'una cosa que, que li està imposant al mercat. També sense ser massa al hippie, eh? A que a vegades en el món aquest del lleure ens, ens, ens capfiquem en, en que tinguin unes felicitats lúdiques estranyes. No, a veure, no comencem per criticar les coses, eh? Una, Wii, una Playstation, una Playstation, punt. Això ho poden passar collonudament bé. No dient que pintant figuretes i, i fent no sé què és la feliç. No. Fem el favor d'acceptar que la gent s'ho pot passar de manera feliç de moltes maneres. És eh? la broma que feien dinant, dinant allò quan la meva època parlaves d'allò de prevenció de drogues i deies... Eh? Ah, és important que aprenguin a descobrir la meravella de veure sortir el sol de, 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 de dalt de la muntanya. I els xavals deien, home, i, i sortint d'un after hours també, no, no, com algun de vosaltres heu llegit o m'ho sentit dir, a vegades intentem vendre els xavals que canvien un bon èxtasis, quan l'èxtasi era bo i funcionava, un bon èxtasis per una hora de macramé. No, Eh? És a dir, eh, per tant eh, també la definició de la felicitat és una definició que hem d'anar però certament eh, aquest component d'humanització de, de, de la vivència de la felicitat és una cosa que nosaltres hem de treballar per evitar que la felicitat vingui definida com tantes vegades hem fet per pressions de mercat o per altres coses però seria una llarga discriminació o discussió o comentari Alguna pregunta més? Bueno, pues muchísimas gracias. Lo primero, eh, la verdad es que, bueno, yo soy maestra, trabajo en el Centro Educativo Terapéutico aquí de Castellón con chavales adolescentes. Y la verdad es que, dentro de las diez atenciones a la infancia que, que ha dado, en cada una de ellas he podido identificar ¿no? a las familias y a los alumnos que, con los que allí trabajamos. Mi pregunta, porque está clara que, lo, que hay muchos recursos, ¿verdad? Eh, pero mi pregunta sería realmente cuáles son los problemas o qué problemas hay eh, reales en, en las conexiones, ¿no? como muy bien ha dicho usted, la red, ¿no? la Sharsa, la, la ¿no? eh, en las conexiones de los diferentes recursos que están a disposición de tanto los alumnos, bueno, los chavales adolescentes, como de las familias que tienen alguna necesidad en, en un momento determinado de, de su infancia. Muchas gracias. Bueno, a ver, eh, a mí me tocaba hablar de la lógica de los recursos, pero eso no quiere decir que el monte sea orégano y que los recursos existan de la lógica de lo que debería existir o de lo que existe cómo debería transformarse. Y quiero avanzar que claramente en el mundo de la atención a los adolescentes que padecen y hacen padecer hay escasos recursos. ¿vale? Y los que hay son bastante incompatibles con la propia condición adolescente. Por lo tanto, no quisiera que nadie dijera, es que funes que... No, es decir, mis colegas de salud mental no se caracterizan por ser muy habilidosos en la gestión del mundo de los adolescentes. Aparte de que no hay apenas recursos, claro, si tienes un adolescente con broncas y, y lo envías a que vaya a una consulta terapéutica, no diré a dónde, me es igual a que el pueblo de Noción, dirá, chaval, ¿a qué voy a ir allá? ¿Y a hacer qué? Entonces, ¿dónde, eh, ¿por qué pasan esas cosas? O algunas ideas que a lo largo de, de mi historia, en lugares muy diversos de chavales que, que digo padecen y hacen padecer, algunas cosas que no sería tan complicado mejorar, no sería, pero que como tú preguntas, ¿y por qué no ocurre esto? No? En el mundo de los adolescentes, cuando uno pretende prestar atención, siempre hay tres preguntas. Dónde los, dónde te ocupas de ellos? Y la respuesta es muy simple: dónde están. Pero la pregunta es: ir al pediatra a la escuela a hablar no solo de prevención de las enfermedades de transmisión sexual, sino de alguna otra cosa más. Cuando hemos hecho programas que los hemos hecho, de, como el de salud en la escuela, y hemos conseguido que no vayan al médico, pero al menos vayan a las, enfer las enfermeras. Qué es lo que ha habido que trabajar, que la escuela entendiera que la enfermera iba allí, no, a curar nada ni a dar charlas sobre nada, sino estar allí de referencia para que los chavales en grupo, casi siempre en la hora de matemáticas, fueran a consultarles sobre el preservativo. Bueno, pero para cómo es que si quieres ocuparte de ellos, dónde están allá, pues ves allá, ves allá. Tanto le costaría al tutor que tiene un chaval que se salta siempre en su clase y que sabe en el lugar, antes decíamos en la, en la bolera donde estaría, digamos, pero ahora sabe perfectamente la zona comercial donde está. Tanto te cuesta ir a buscarlo allí y digo, tío, te he estado esperando para que aprendieras el triángulo de no de Tanto, pues bueno, pero es que requiere, requiere irse al sitio. Luego, la segunda pregunta es, ¿de quién son los adolescentes? Y sabéis muy bien... Que la respuesta es los adolescentes son de quien solo se los encuentra de aquel con el que topan. Usted soy, mira, soy animador de ocio juvenil, pero mira, tengo cara guapito y todas las niñas adolescentes vienen. Pues mira, lo tienes mal porque te vas a tener que hacer cargo de que a ver, ir a buscar novio a la esquina del lado, pero cómo les ayudas, claro. Si el que hace información laboral vienen los adolescentes y en lugar de mirar de, de engancharlos, les dice rellenar el papel, pues claro, van donde van, van donde van. Entonces necesitas un conjunto de profesionales que diga este adolescente es mío, no me lo voy a quedar para siempre porque yo solo sé repartir papeles, ¿vale? Pero como se ha fiado de mí, voy a conseguir que el de al lado que sí sabe, no de papeles, sino de otra cosa, se ocupe de él. Entonces, si tuviera esta conciencia de decir, ¿con quién va un adolescente? Pues con el que descubre que verdaderamente tiene interés por su mundo. Por eso cuando hablamos de entrevistas con los adolescentes, yo suelo escribir un texto sobre decálogo de cómo preguntar a un adolescente y obtener alguna información útil, la primera cosa que dices, es, ¿cuál es la tarea de una primera entrevista? Seducir al adolescente. Que se vaya allá diciendo, esta tía, bueno, si algún día tengo problemas, a lo mejor vengo. Ya está. En el que me habéis oído hablar más de una vez, el ejemplo que a veces comentábamos con las. Eh, las enfermeras del programa de salud y escuela en la época hace dos o tres años cuando hubo todo el tema de, del anticonceptivo de emergencia y el acceso gratuito no a las farmacias. donde ¿no? No, Obviamente venían a ellas. Eh, digo, cuando viene un grupo de chavalas, porque más vendrán en grupo, dicen que a ella era esta se le rompió el preservativo, lo de romper, ponle todas las eh, cometas que quieras. ¿Cuál es la primera pregunta que hacéis? ¿Cuál es la primera pregunta? Bueno, empezaban allí con el protocolo de salud, cuántas veces, dónde, en fin, lo que el departamento le habían dicho que tenían que hacer. No, eso no va así. Hasta que una enfermera con sentido común dice, no, yo no hago esa pregunta. Yo la primera pregunta que les hago siempre es, ¿te lo pasaste bien? Porque, ¿qué estamos haciendo? Intentando convencerla. Mira, a mí me importa un pebino. Si te ha roto el preservativo, obviamente te voy a ayudar para que no te quedes embarazada. Pero lo que verdaderamente me importa es que al final tu sexualidad sea feliz. Que al final aprendas a construir una sexualidad donde puede ser más desastre que te lo vayas haciendo con el primero que encuentras que no el hecho casi de que te quedes embarazada. Lo segundo tiene arreglo. Lo primero te está destruyendo tu manera de sentirte feliz y tu manera de aprender la sexualidad. ¿De quién? Del que los encuentra a condición de que tenga esa habilidad para captarlo y esa habilidad para conectarlo con quien verdaderamente después le puede ayudar. Y después viene la tercera cuestión, ¿de qué manera? No solo dónde, quién, y cómo se ayuda a un adolescente. Y ahí es donde navegamos, ahí empezamos decir, porque claro, los manuales de psiquiatría, de psicología, de conductismo, de educación, hay casi nada. Claro, fijaros solo en educación, solo fijaros en educación. Tú estás trabajando con un personaje que se define a sí mismo, recordad cómo se define un buen adolescente. Yo lo sé todo, a mí que me tienes que enseñar. Tranquila, seño que yo controlo, o sea, obviamente ni saben ni ¿eh? controlan, y a mí no me pasa, le pasa al otro que es tonto, pero no, en fin. Y tú tienes que educar a ese chaval, tú que has hecho posiciones, eres catedrático, eh, sabes mucho y tienes que aguantar a ese personaje que tienes allá. Claro, ¿cómo le dices, mira, es que tú vas a tener que educar a este chaval enseñándole, pero. Enseñándole sin que tenga que reconocer que no sabe y que además, al final, cuando sepa, no te dé las gracias. Es muy duro ¿eh? para, para el que quiere. Claro, imagínate en el mundo terapéutico. Tú miras de ayudar a un chaval para que gestione su malestar sin que tengas que ponerle una etiqueta problemático porque el departamento no te va a pagar si no le pones el diagnóstico sin que tú le digas pon una etiqueta y donde además le devuelvas una explicación diciendo vale vale de acuerdo sí tienes razón pero a ver afloja un poco no muerdas tanto eh, una de estas chiquitas que ayudaba una que estaba rebelde y recabreada y harta con su madre y con razón pero yo le decía pero <laughs> eh, estás enrabiada, pero no te enrabies contigo mismo no te putees tú mismo hombre enrabiate con otro tipo de cosas claro cuando cambias la lógica de la intervención terapéutica la intervención de decir cómo ayudo a esta persona que gestione su malestar y se sienta mejor pues no te valen la mayoría de las reglas genéricas del mundo de la intervención terapéutica y entonces ya viene otra bronca entonces dice hola señor psicólogo puede usted al bar ¿Por qué no se encuentra con el chaval en el bar? No, es que no ha venido a la visita. ¿Se lo has recordado tú por el WhatsApp? ¿Le has abierto tu Instagram para que te ponga la foto bonita, sexy que acabo de colgar eh, no sé dónde? Es decir, busca otro tipo de fórmulas y de relación. Y entonces ya encontramos otra vez, topamos con la iglesia, volvamos. Pero si tuviéramos esa habilidad de decir, oye, que, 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 que como es complicado, ¿por qué no nos ponemos de acuerdo? Con, ¿Por qué no nos ayudamos? Y seguro que tú en tu espacio educativo agradecerías poder discutir con el terapeuta correspondiente, no que vaya a la consulta, sino que venga o tú vayas o el chaval vaya a decir, ¿y qué hacemos entre todos? Y, y mira, yo ahora aprieto por aquí y tú que aprietas por allá y cómo gestionas esto. Yo creo que es ahí donde viene eso, porque al final no encuentras profesiones que, no, que sean capaces de decir, tienes un adolescente, no, necesitan... Eh, un trastorno negativista desafiante necesitan un chaval nini -ni, necesitan un, necesitan algún tipo de definición para que se suponga que su intervención sea necesaria y ahí es donde viene como la dificultad de construir un discurso común que nos permitiera esa ayuda mutua en diferentes momentos alguna cuestión más no. yo, yo te quería hacer un, una, una pregunta ¿no? y yo creo, eh, o no sé, si eres, me des tu opinión, eh, ¿la adolescencia se está alargando más y están llegando a las universidades <laughs> los estudiantes siendo más adolescentes o no? Eh, como, ya, como ya te comentaba antes, eh, la primera pregunta que hacen todos los padres y madres en las charlas, siempre la misma. ¿Usted que sabe de adolescencia? ¿Cuándo se acaba eso de la adolescencia? Siempre es la misma la misma pregunta. Entonces, eh, eh, simplificando mucho, como conoces mejor que yo, eh, claro, cuando la adolescencia era solo la pubertad, pues no era más que un proceso de transformación biológica, psicológica, de adaptación de un sujeto que hasta ese momento era biológica y socialmente un niño, a una situación biológica diferente con una serie de ritos de transición que hacían que la sociedad dejara de considerar a los y lo considerara un semiadulto o un acceso adulto. Entonces, eso significaba un proceso complejo de adaptación a un mundo de caos hormonal y de cambios fisiológicos. Que era complejo y continúa siendo complejo, pero una serie de ritos que rápidamente le permitían pues, a ese ciudadano sentirse aconsejado más o menos adulto. Recordar ritos que todavía se montan de las, de las puestas de largo y las presentaciones en sociedad de las niñas, por ejemplo, para que dejen de ser consideradas niñas y pasen a ser señoritas casaderas. En el caso de los niños, pues había otras historias en cada lugar a esto. Pero desde que tenemos adolescencia social, y la adolescencia solo la podemos definir como años para dedicarse a ser adolescencia, no hay más definición de adolescencia, años entre cuatro primaveras o cinco primaveras en las que no hay nada que hacer en la vida más que dedicarse a ser adolescente. Entonces, acordar, van a la escuela. Razonablemente, la mayoría de ellos bastante contentos, pero van a estar, a relacionarse, a ligar y a veces a estudiar, pero van a practicar la adolescencia. Entonces, eh, como que los adultos no hemos inventado todavía cuál es la tarea de la adolescencia. ¿Para qué sirve la adolescencia? Ellos ya lo tienen muy claro: ¿eh? para ser feliz, para descubrir, para experimentar, en fin. Ellos hace mucho tiempo que tienen claro para qué es la adolescencia. Pero los adultos no estamos ahí atrapados, porque ya veis lo de las edades de compañía. ¿Para qué queremos que sean adolescentes? Observar que, que de vez en cuando van cambiando incluso las edades. En la última campaña electoral, alguno le dio por la iluminación esa maravillosa de escolarizar obligatoriamente hasta los 18. ¿No? De qué manera, cómo, en fin, si han odiado la escuela antes, no sé cómo vamos a seguir escolarizando hasta los 18, ¿no? de cuál es la manera, pero simplemente porque es que no sabemos qué hacer con ellos. Entonces, la adolescencia biológica, la pubertad y las transiciones emocionales, yo diría que después de tres, cuatro primaveras ya se acaban, ¿no? porque ya se ha crecido más o menos con ritmos diferentes y puntos diferentes. Pero la adolescencia social... Tiene que ver con la posibilidad de asumir responsabilidades sobre tu propia vida. Si tuviéramos una prestación laboral de esas que en su día hubo en Inglaterra y en algunos países, de. Mira, con 20 años tú tienes un seguro de joven y te vas de casa y compruebas una cosa elemental: la nevera no se llena si no la llenas. ¿Vale? El móvil, si no lo pagas, no funciona, etcétera, etcétera. Compruebas eso. Después de un año de comprarlo puedes volver a casa si quieres, pero antes las de comprar. Si no, hay una parte de estado anímico de dependiente que ya va bien. ¿Eh? Cuando hablan de la emancipación y de compañía, hay algunos jóvenes de 28 años que no es que no puedan emanciparse, no quieren emanciparse, porque su nivel de vida es imposible que sea que el, igual que el que mantienen sus padres. Y además preocupaciones tienen muy pocas. Si además la familia es tolerante y le deja llevar al chaval o a la chavala correspondiente cuando lo necesita, pues menos todavía. Quiero decir que no. Pero es que está esta sociedad dispuesta a que la, la, los chavales de 18 años asuman responsabilidades y decidan cómo quiere ser su vida. Si es que a está bien que no, que no tomen decisiones. La única cosa que deben hacer es no liarla en tiempo electoral. El botellón moderarse en según qué campaña, en ese tiempo. Si lo lían, si no lo lían en punto, pues que vayan viviendo. Van padeciendo los padres, por lo tanto, sí que se alarga, porque se alarga la escolarización, son más años de escolarización, son más años de no... Entonces, ese estado socioanímico de decir, ya me está bien, bueno, aguanto el rollo de mi padre de vez en cuando, esto, no, es desesperante en muchos momentos para el chaval, pero, pero mira, va tirando ahí. No, no, no hay un elemento de... Igual que hay ritos de paso... Para dejar de ser niño y pasar a ser adolescente, por ejemplo, fumar porros, pues debería haber ritos de paso para decir, tío, que ya has acabado la adolescencia. ¿Vale? Eso que hacen los que recordad lo tenéis vosotros porque lo tenéis más cerca que yo. Por supuesto, yo no tuve adolescencia. Esa. Claro, cuando eres adolescente, recordad, sales para beber. Y al final, cuando eres joven, bebes algunas de las veces que sales. Pero eso es un proceso que aprendes de tu relación con el alcohol en cuatro o cinco años de relación. Pues lo mismo debería pasar con otro tipo de cosas. Es el proceso de descubrimiento de qué es eso y hay un momento en el que la autonomía. También pasa hacia abajo. Una pregunta reiterada pregunta es, ¿se ha avanzado la adolescencia? Y estamos otra vez en la misma historia. Porque ciertamente encuentras mi nieta de 10 años... Tiene aparentemente comportamientos de preadolescente, aparentemente, pero ¿por qué? Porque la estética, el lenguaje, los bailes, la compañía, en un mundo de comunicación permanente, en una etapa en la que no se comportaba así, adapta ese comportamiento, pero sigue jugando con, con soldaditos, por decirlo de alguna manera, sigue siendo una niña con incrustación por razones de comunicación, de estilos, lenguajes, esto. y por arriba igual. Cuando yo preguntaba a mis alumnos en la universidad, durante mucho tiempo he sido profesor de intervención educativa con adolescentes y jóvenes, cuando les preguntaba, a ver, vosotros cuando maduráis, ¿cuándo se supone que dejáis a la adolescencia, a la juventud? ¿Cuándo? Entonces es un rollo. Porque, claro, recordad que comenzó, en su día comenzó, bueno, dejas ya la juventud cuando te casas, cuando tienes hijos, cuando te vas de casa. Cuando tienes un trabajo estable, ¿cuál es, ¿cuál es el rito que pone fin a una adolescencia diluida poco a poco en el tiempo? Eh, especialmente si a, casa, si a casa tienes recursos, si no tienes recursos, eh, pues te putearán y buscarás lo que sigue. Pero si tienes un colchón familiar que te permite ir tirando, pues. Eh, pero ha de haber cosas en las que nos demos, aceptemos las dos cosas que pueden decidir y que pueden decidir lo contrario de lo que nosotros queremos que decidan. Si, si no asumimos que pueden decidir y que pueden no decidir como nosotros previmos, ahí es muy difícil que se acabe el estado anímico de la adolescencia. Muy bien, pues bueno, yo creo que todas eh, los, las eh, pistas que nos ha podido dar eh, ya o menos nos, a, nos ayudarán en las diferentes facetas de nuestra vida, en la, como padres, como madres, como... Eh, profesores, y, y yo creo que nos va a ayudar mucho. A mí eh, me, ha llegado, me ha gustado el, lo de seducir al adolescente, yo creo que es eh, donde hay que ¿no? hablar de su idioma. Que, que yo digo que nosotros tenemos un programa para tú que le llamamos Habla de tú a tú, porque es los estudiantes que hablen de tú a tú, que es cuando. Y sobre todo me ha gustado mucho de que no puede perder la seguridad eh, que importa a alguien. O sea, es muy importante. Yo, yo creo que eso es una de las cosas que el, el que no pierda uno la seguridad de que importa a alguien es fundamental en esa etapa, en esa etapa de la vida. Bueno, pues muchísimas gracias a Jaume, muchísimas gracias a todos por, por asistir, por supuesto a Jesús, a Jordi por organizar eh, la, la jornada. Y bueno, espero que esto sea un reencuentro y empezar eh, una etapa en la que podamos hacer muchísimas más eh, actividades de, de este tipo. Muchas gracias.